El món cooperatiu de l'Ara i la COP. Hi ha poques coses que apreciï més que jugar amb el meu petit nebot. I amb l'última peça queda inaugurat el més alt dels gratacels. Per què? N'estava preparat per superterratrèmols. Aranet, no t'han ensenyat a escola a respectar els oncles i les seves construccions monumentals? No. L'Aranet encara no va a escola. Començarà el curs que ve. Justament estem buscant centre. Tenim bones opcions, però volem trobar el millor per ell. Teniu alguna preferència en concret? Busquem una escola en què hi hagi professors implicats en el projecte educatiu i en què els pares també se'ns tinguin en compte i puguem aportar la nostra opinió. Però no és fàcil trobar-la. Heu mirat l'escola cooperativa del barri? Vinga, Cop, ja sé que ets molt fan de les cooperatives, però vols dir que en trobarem d'escoles cooperatives? Deixa parlar els grans! Gràcies, Aranet. Crec que tots dos necessiteu una bona lliçó de cooperativisme. Cap a l'escola. No hi vull anar. A fer cas als grans. Gràcies, Ara. Nens, silenci. Silenci! Quin mal geni. Hi ha diversos tipus d'escola cooperativa. La majoria estan formades per mestres, mentre que d'altres els socis són les mares i els pares dels alumnes. I també hi ha escoles amb un sistema mixt. Sí, home, i els alumnes també faran cooperatives. I tant! Fins i tot els mateixos alumnes dintre de les escoles poden organitzar cooperatives. Xt, hi haurà examen d'això? Ara, pots engegar el projector, si us plau? No sé si podré. Això és tan estret per mi. Les escoles cooperatives van néixer a la segona meitat del segle XX. Molts pares, mares i professors van engegar projectes educatius basats en la corresponsabilitat i la col·laboració. I van fundar escoles cooperatives. En aquella època... Però on és tothom? M'hauràs d'ajudar a sortir. Estic atrapat. I amb el pas del temps, les escoles cooperatives s'han anat consolidant, garantint un funcionament democràtic i beneficiós col·lectiva i socialment. L'escola cooperativa és un model que, partint d'una iniciativa privada social, té vocació pública. Suposo que la prioritat és oferir un ensenyament de qualitat. Sí, la prioritat és fer l'escola que volem i fer-ho amb un treball digne. Mireu, nois, la informàtica és molt senzilla. Quan alguna cosa no funciona, apagueu l'ordinador i el torneu a engegar, Així de senzill. Alguna pregunta? Tan malament ho he explicat. Què t'han ensenyat avui, Aranet? Que les escoles cooperatives les construïm entre tots per guanyar-hi tots. Pares. Mestres. I alumnes. Què, Aranet? Vols venir a aquesta escola? Vots a favor? Ja! Què? Us ha agradat l'episodi? Si voleu més informació sobre les cooperatives, podeu visitar el web d'Aracop i els nostres comptes de Twitter i Facebook. Ah, i no us oblideu de subscriure-us al nostre canal de YouTube. Jo no m'ho perdria. També podeu continuar gaudint de les meves aventures. Les nostres aventures. Això, sí, les nostres.